La Comunitat Valenciana és la segona en nombre de piscines per habitant de tot l'Estat, més de 240.000 entre públiques i privades. Una opció d'oci molt demandada durant l'estiu, però on cal tindre vigent un bon protocol de neteja per a evitar infeccions. Els equips de Salut Pública de la Generalitat vigilen i controlen que les condicions higiènic-sanitàries de l'aigua siguin les correctes per al bany. Medim cloro, medim pH, medim turbidesa, també ens fixem en la transparència, que es veja perfectament el fons del got, i després fem una revisió documental de registres que ells prenen cada dia. Bueno, jo porto més de 17 anys fent inspeccions de piscines i els controls són efectius. Uns controls rutinaris que complementen els que fan diàriament els equips de manteniment d'aquestes piscines públiques. I dosifiquen automàticament a temps real, sempre intentem mantindre el mateix nivell de desinfectant durant tot el dia. Així s'eviten irritacions en pell o en ulls, però sobretot infeccions més greus que poden patir, sobretot xiques, persones amb defenses baixes o dones embarassades. Fonamentalment és el problema, jo crec, que poden haver de brots de gastroenteritis produït per colis, que són bacteris o paràsits o virus. I també evitar que persones contagiades facin ús de les instal·lacions. Evitar que, si està contaminada, ens infecti. Com? Pues evitar tragar aigua o respirar. I sobretot no utilitzar espais no condicionats com ara fonts per a prendre el bany.